Benvinguts, benvinguts a aquesta tertúlia de dilluns 27 de novembre, tertúlia 46 de la temporada. Manresa i la majoria de poblacions del nostre país llueixen amb els llums de Nadal. De totes les formes hi trobem campanyes de flocs de neu, arbres nadalencs, boletes, en fi, tots aquells elements que són propis d'aquestes festes. I a Manresa el tret de sortida va ser dissabte amb l'encesa i la inauguració de la pista de gel. Celebràvem la Fira de Sant Andreu, molta gent al carrer, molts somriures per veure la il·luminació, moltes fotos però poques vendes. I és que els botiguers s'han queixat que si bé hi havia molta gent passejant, la venda ha estat fluixa. Coincidia amb el Black Friday i avui amb el Cyber Monday, però pel que sembla hi ha un cert desencís en quant a tenir vendes importants. Podem dir també que l'augment desorbitat de la cistella de la compra fa que no s'arribi a tot i que les famílies es trenyin el cinturó i s'esperin a haver cobrat la paga de Nadal, tot i que els jubilats sí que ja l'han cobrada. El cert és que el mal que està fent les vendes online fa que els botiguers s'hagin començat a posar nerviosos i si no es fa calaix, la cosa pinta malament. No sabem quin pot ser el desllorigador, però com a mínim els llums engresquen i fan que se surti al carrer. Ara només falta que es vengui. Obrim aquest programa i avui estic molt contenta perquè ens acompanya en Valentí Cubianes, és manresà, benvingut, gràcies per acompanyar-nos. Ai, perdona. Jo sempre ho tiro tot cap a casa. Disculpa'm, però tinc aquesta mania de que tot ve cap a Manresa. Però tinc una crisi d'identitat perquè visc a Santa Pau, a la Garrotxa, soc de Navàs, manresà no ho soc, però bueno. No ets sense manresà. No. És que a més, a Navàs estem a la frontera... Amb el Berguedà. Sí, a més jo tinc tota la família berguedana, bueno... Vull dir que, però també tinc família aquí a Manresa, eh? Vull dir que estem entremig. Ciutadà del món, que es deia abans. No. Tampoc? No, de Navàs i català, sí. De Navàs? Tot el que soc. Sí. Ha rebut el Premi La Satània, que atorga a Òmnium Cultural a través del Cercle Artístic de Manresa, un premi molt merescut. Aquest any estava dedicat a la il·lustració, i per tant, doncs, qui millor que el Valentí Ubianes, que a més, ara ja sé per què et deia Manresa, perquè participes en l'Associació de Lluita contra el Càncer, sí. També hi ets, i com que això és molt manresà... Sí. No passa res, però vull dir, només ho aclaria perquè... Bueno, que està molt bé. Sí. A Navàs no hi fas vida, per això? No, ara no, perquè visc a Santa Pau, però vaja, m'hi sento... Em sento molt de Navàs, sí. També ara de Santa Pau, perquè visc allà i... Però, vaja, és que he nascut a Navàs i m'hi he mogut molt per moltes coses de Navàs i, bueno, tinc la família. Molt bé. Sí. El Valentí, un navassenc que tenim avui aquí a la tertúlia. Llorenç Joanola, benvingut. Gràcies, Josep Maria Pius, benvingut. Gràcies per ser avui a la tertúlia. Llorenç, encaixa amb el que explicava. Què passa amb les fires? Que alguns diuen que hi ha masses fires seguides. Abans es queixaven de que no hi havia fires. Ara es queixem de que n'hi ha masses. Ens queixem de que la il·luminació ens costarà 100.000 euros als manresans, però si no diem que no hi ha il·luminació. Els navassencs no ho sé. Els manresans ens agrada queixar-nos de tot. Llorenç, com ho veus això de les fires? Què està passant amb les fires? Bueno, en principi jo comentaria que aquí a Manresa el que no ens podem queixar és que no es fan coses, perquè és que cada dia passen coses i els caps de setmana sempre hi ha festivals, quan no hi ha curses hi ha... I el que sí que és veritat doncs, que de fires n'hi ha moltes, i fires se'n fan a tot arreu. I de cara amb els firetans, jo penso que l'excés de fires els hi fa que es queixin de que no venen tant. Per què? Perquè si diumenge passat ja hi va haver fira i aquest diumenge n'hi torna a haver, és que gairebé t'has pogut acabar ni els fuets, diguem-ne, perquè tornaran a comprar més. I el problema és aquest, és el problema de deixant a part que la gent cada vegada anem més justets, doncs perquè tot cada vegada és més car, doncs de cara als firetans hi ha excés d'oferta i no tothom compra la fira. Diferent del món dels botiguers. El món dels botiguers ja és diferent. Els botiguers, abans ho comentava, jo diria que el botiguer tradicional no hem pas passat de moda en cap moment. El que sí que pot estar de moda és comprar per internet, però internet també cada vegada es demostra més de que no tot és tan... No és la bicó que això de comprar per internet, i si diuen que et fan un 30 o un 40% de descompte, moltes vegades és mentida. Vull dir, això s'ha de dir perquè jo que soc de tota la vida del món comercial, en el meu món no ens hi guanyem un 30%. Vull dir que no podem pas fer descomptes exagerats. I ara què passa? Que la gent està tan mentalitzada que quan diuen que fas descompte els has de treure molts diners, quan nosaltres fem el nostre humil esforç i els hi traiem un 3 o un 5% perquè és la fira, o, clar, els hi sembla poc. Pues, per nosaltres és un gran esforç.
perquè és més, vull dir, com a curiositat i que segurament ho sabeu, el món de la informàtica nosaltres ja l'hem deixat una mica apartat, però l'hem deixat una mica apartat per què? Perquè nosaltres amb un ordinador ens hi guanyàvem un 8% de marge, amb un ordinador, i ens hi guanyàvem amb un ordinador 500 euros, ens hi guanyàvem un 8%, i el govern s'hi guanya un 21%. Hòstia, és car l'ordinador, bueno, clar, un 21% pel govern, un 8% per mi. I què passava? Que nosaltres ens demanen el servei de botiguer de ciutat i de botiguer de carrer i de botiguer tradicional. I no, amb un 8% no podíem anar a casa del client, estar-nos a 3 hores engegant-li l'ordinador i posar... Clar, hosti, el servei d'una manera o altra l'has de pagar i la gent cada vegada ho reconeix més. I nosaltres, el que sí que podem estar orgullosos, tot el sector comercial de peu de carrer, de que no solem enredar gaire. En canvi, està demostrat que grans superfícies apugen els preus per poder dir que fan grans descomptes. Clar, llavors, no sé. Si has de comprar una cosa en concret, és una cosa determinada, perquè tu ja saps el preu, saps on ho pots comprar, saps el que està a internet, i nosaltres cada vegada també ens trobem més clients que ens diuen: «Oi, Llorenç, vull això, quin preu em pots fer?» I ens ho acaben comprant a nosaltres. Perquè en el fondo s'estima més poder pagar 30 euros d'una peça, però saber que els hi portarem nosaltres, els de la casa, que els hi farem, que si l'aixeta va malament ara que estàs aquí, i ara que estàs aquí just, i ara que no sé què, clar, tot això és un servei que cada vegada es valorarà més. Clar. I contra internet és que no hi podem fer res. Vull dir, aquest dematí m'ha vingut una gent anglesa, que sort que ha vingut una clienta molt maca que parlava anglès, perquè jo no, ja ho vaig dir que no és lo meu, ni la música ni els idiomes. I aquesta gent anava dient: «Amazon, Amazon», i la noia els anava dient: «Però esto no és Amazon, usted tiene que comprar aquí». I la dona ens ha fet una comanda ben xula, gràcies a una clienta, perquè ella li ha dit que el servei nostre era un bon servei. Clar, clar, clar. És que, a més, és igual que passa en un restaurant. Moltes vegades diuen: «És que anar al restaurant és car». És car avui en dia perquè el menjar és car, però i el servei que et donen en el restaurant? I és el que has de comptar, que el servei és el que et fa donar un valor afegit al producte que tu estàs venent. Evidentment, Amazon t'ho envien, ho proves, t'agrada, t'ho quedes. Si no, ho tornes. I aquí s'ha acabat la història. I moltes vegades, una miqueta és allò també d'aquell altre gran establiment que venen mobles, que llavors, si tu ets una persona destra, perfecte, perquè ho saps muntar. Però si ets maldestre com jo, t'asseguro que allà no es munta absolutament res. Per tant, és veritat que és important tenir en compte el servei que es dona dins dels comerços. De fet, tu aquests anys, Josep Maria, que has estat regidor, has parlat molt amb els botiguers del casc antic de Manresa. Sí, És així. el casc antic, el centre històric Manresa té la seva peculiaritat, eh? Manresa té una peculiaritat i el centre històric, òbviament, en té una altra. Però al final és això, costa molt tenir un negoci i donar servei i tenir aquell marge de millora, perquè competir en preus és impossible, competir amb aquestes grans empreses de mobles, Amazon o el que sigui. Tu competències amb servei, però servei, com diem, s'ha de pagar. I això, si ets una botiga de tota la vida, que ja tens un nom, etc., és molt fàcil, però els nous botiguers o la nova gent que s'hi vol posar, aquí el marge li és molt més complicat. I ho comentàvem, el problema per això és que al final el client no té calés. Aquest és el gran problema. El servei s'ha de pagar, i tot va pujant, l'únic que no puja no són els sous. I aquí a aquest país tenim uns sous molt baixos. I això, el nucli antic, el Born, el Guimerà, on sigui, eh? A les botigues segurament us hi trobeu que la gent al final tot se li va encarint. Vosaltres sou els primers que us aneu encarint també el vostre producte, però la gent, el nostre sou no està pujant. I som un país amb sous baixos, i això sí que aquí tenim un repte, i perquè si no, no avançarem. I sobre la fira d'aquest dissabte, jo que vaig voltar una mica amb la família, vam anar a voltar una mica, hi havia moltíssima gent, però això, parlaves amb dos o tres botiguers que vaig poder parlar, perquè sí que vam comprar alguna mica, i tots et diuen el mateix: «Sí, però ningú em compra». Al final ningú entra, ningú compra, i són botigues de tota la vida que estan molt bé i van fent, i sort en tenim i que no tanquin, eh? Perquè hi ha botigues claus aquí a Manresa, i sobretot al centre històric, que no han de tancar mai, però sí, tothom ho nota que costa molt arribar a final de mes, perquè vas a comprar una mica al mercat i no has comprat res, i els 100 euros ja els tens gastat, i mires el carro i el tens mig buit. Ostres, i aquí tenim... És una època complicada, em sembla. Divendres comentava el Domènec Òrric, precisament, que va estar a Alemanya i que els preus de les botigues, dels supermercats,
eren preus com els que tenim aquí, només que els sous són més elevats. Aquí un dels grans problemes és que hem acceptat que un sou de 2.000 euros és un molt bon sou i no pot ser mai això un molt bon sou. Un sou de 2.000 euros, te'n vas per Europa, mai és un bon sou. I aquí ho hem acceptat, ostres, quina sort que cobres 2.000 euros. I això no pot ser si comparéssim amb Alemanya, sí, sí, amb Anglaterra, amb aquests països, amb França mateix. Un sou de 2.000 euros, bueno, és un sou per anar fent, però aquí no ens hauríem d'estar contents, hauríem de buscar sous més alts. I com més alts ens vagin i com ens vagin millor les coses a tots, molt millor, perquè si no, anirem baixant. Als joves ens costarà més tenir fills, no podrem avançar, no es podran obrir nous negocis, etcètera, etcètera, i cada cop més pobres. I aquí tenim, trencar aquesta dinàmica és un dels objectius de Manresa, però ja no només de Manresa, sinó de tot el país. Sí. Volies afegir alguna cosa, Llorenç? No, bueno, amb l'aspecte d'aquest obrir una botiga, com has comentat tu, hosti, a mi em causaria emoció, eh? Emoció, sí. Primer, per aconseguir-ho. Segon, quan has passat per tots els filtres i tot el que t'arriba a demanar l'Ajuntament, ja comences amb dificultats i un negoci no s'engega d'avui per demà. D'avui per demà no, depèn de què, o depèn de qui, potser sí que li anirà molt bé, però difícil és. Llavors és un problema, això és un problema, perquè s'hauria, que jo, a més, a mi m'agradaria que tothom sapigués si tothom passa pel mateix sedàs. Perquè hi ha botigues que per obrir-les et demanen una mà d'exigències de calample en quant a tema de minusvàlids i coses així, i temes de seguretat, i depèn per on vas, no sembla que la gent tingui tantes exigències. Llavors això és un problema, s'hauria de donar molta més facilitat a l'hora d'obrir, que la persona pogués començar a treballar i quan comencés a fer algun dineret pogués començar a fer les coses que li demanen, perquè no tot és urgent per obrir un negoci. En canvi, obrir-lo amb totes les exigències que ja t'has descapitalitzat, doncs és un dels hàndicaps que jo veig per poder tirar el negoci endavant. Les administracions, jo l'últim dia que vaig estar aquí, que parlàvem de l'Ecoviure amb el regidor, amb el Pol Huguet, jo vaig dir, a Catalunya tenim molts deures per fer, i un és aquest, agilitzar l'administració. És un altre tema, però l'altre dia llegia que moltes empreses de Lleida s'han d'ubicar cap a l'Aragó, perquè allà tenen moltes més facilitats per instal·lar-se. Hòstia, això no pot ser. I empreses històriques catalanes que no hi volen anar, però que al final hi van perquè allà ho tenen molt més fàcil. No? Aquí, en general, tant la Generalitat com els ajuntaments, segur que hem de fer molt millor els deures i ens hem d'agilitzar i facilitar molt més la feina. A veure com anirà la campanya de Nadal, que és el que deveu estar esperant tots. Avui feu Cyber Monday i vosaltres... Jo, l'únic que ha passat aquest cap de setmana és que tothom que tenia la necessitat d'anar a comprar, que són els que han vingut a demanar i informar-se, tothom demanava el descompte. O sigui, ens hem passat el cap de setmana venent segurament el normal que hauríem vengut, amb la diferència que hem hagut de fer un esforç i fer una miqueta més de descompte. Clar. Perquè si no, com que els hi mengen tant l'olla per la tele i la ràdio i cada català es gastarà 200 euros, però què esteu dient? Vull dir, si la gent realment compra per necessitat, doncs tothom que ha necessitat alguna cosa i ha tingut la sort de coincidir amb aquest cap de setmana, doncs li hem fet un descompte més adequat. La cadena nostra fa un catàleg, no és tot. Que això tot ho fem desvirtuat. O sigui, el Free Day hauria de ser un sol dia, i escolta, la meva dona deia, l'any que ve ho farem a preu de costo. Ja està. El divendres, per això només, eh? El que vingui el divendres ho farem a preu de cost. Perquè si no, estem ensenyant a la gent a viure sobre el descompte. O sigui, sempre hi haurà d'haver descompte. Quan no hi ha no sé què, hi ha el no sé quantos. I quan no, la Setmana Fantàstica, i quan no ens anem inventant noms... I les rebaixes abans de Nadal. I Nadal, clar. I aquí ho adaptem tot malament. Aquí ho adaptem tot malament perquè el Free Day és un dia, no són 15 dies com fa la meva cadena. Però la meva cadena només ho fa amb un catàleg de productes. Però la gent no té ni per què entendre-ho ni no entendre-ho. Però com que venen a comprar la necessitat, ens veiem obligats a fer descompte amb tot. Perquè si no, com que estan tan obsessionats amb el que diuen a la tele i la ràdio, si no fas això és que llavors sí que ets raro ja. Clar. Llavors has de fer descompte. Llavors jo els dic, home, però si tothom ho feia, que això està demostrat per internet, hi ha llocs que tu vas a mirar allò electrònic que vols comprar, mires el preu, i quan ho vas a comprar el divendres aquest, que hauria de ser el dia fantàstic, resulta que te l'han pujat abans i et fan el descompte d'un 40. Però si no ens li guanyem un 40, que esteu enredant a la gent. Sí. I el botiguer tradicional no enredem a la gent, de veritat.
Molt bé, dit tot això, explica també que aquest cap de setmana ha sigut el de la Gran Recapta. Divendres en vam parlar aquí a la tertúlia i només fet dues apreciacions. Una, que molts establiments, doncs, era el producte, o sigui, tu anaves a fer la compra i dos o tres productes, un producte, dos, tres, els que volguessis, eren per la Gran Recapta. Però a Manresa, molts dels supermercats es feia, doncs, amb una donació econòmica. Jo us he de dir que la majoria de persones que estaven a les caixes d'aquests supermercats no es mataven res de fer aquesta donació, més de ser tu que els hi havies dit, escolta, que vull fer una donació. No sé, jo ho dic perquè la gent que organitza la Gran Recapta que s'ho plantegin, si no seria millor que tothom tornés al sistema tradicional de que ja acabes a comprar i dius, ai, mira, ara que estic aquí, doncs agafo tres cartrons més de llet o agafo una ampolla d'oli, que això ja és un gran regal avui en dia, una ampolla d'oli, si és de girassol no, però si és d'oliva sí, que no pas fer la donació econòmica. Perquè la gent som reacis a la donació econòmica, perquè al final sempre tenim aquella espineta de a on anirà a parar aquesta donació econòmica. És un apunt que faig a la gent que organitzen la Gran Recapta, que sí que Catalunya és un país solidari, que ens agrada ajudar els altres, però que a vegades aquestes petites cosetes són les que desvirtuen de tenir una millor campanya. Bé, dit tot això, no sé si vosaltres veuen al supermercat... No, aquest dissabte no. Per sort no, perquè quan hi vas sempre surts allà. I vam passar un però moment no. I vam detectar això. Sí, no? Vam anar amb un que no hi anem mai, a més, però com que anàvem al migdia, vam entrar per una porta, sortir per l'altra, i vam dir, hosti, és raro que no hi hagi ningú aquí... No ha funcionat. I a la caixa no et van dir res? No. Ni, clar, això, jo em pensava que això ho feien a tot arreu. Dic, potser hi ha supermercats que no s'han apuntat a la recapta. No, tots estaven apuntats. El que passa que d'ençà de la pandèmia es va fer aquesta versió de que, com que no hi podien haver-hi voluntaris, no hi podia haver gent, de fer la versió econòmica. I alguns s'han seguit apuntant a la versió econòmica, amb la qual cosa tu arribaves a caixa i ningú et deia absolutament res. Nosaltres... M'imagino que potser també és perquè molta gent, no em demani res més. Clar, si tens allà els voluntaris, potser t'és més fàcil de fer l'ajuda. Només de veure-ho, ho vam comentar quan vam sortir. No, si hi hagués hagut un noi allà, segur que haguéssim comprat alguna fàcil, cosa i és més donat. Fàcil això, agafar un parell de brics de llet i donar-ho que no donar els 3 euros o 4 que... Efectivament. Molt bé, Valentí, doncs volem parlar de tu, volem que ens expliquis coses de la teva vida i de per què t'has dedicat justament a això. Per què a la il·lustració? No sé, jo ara me n'he donat amb els anys. L'altre dia una persona em va demanar si sempre havia dibuixat i jo no m'havia donat que sempre havia dibuixat. El meu germà també es dedica professionalment a això i els meus pares, la meva germana, dibuixàvem a casa, però jo soc... Ara de gran que me n'he adonat compte que ho anàvem fent, com a vegades sento algun músic que diu, bueno, jo em dedico a la música perquè a casa teníem una trompeta i un piano i no sé, feia moltes coses a casa, però jo crec que si m'hi he dedicat és perquè de petit ho havia anat fent, d'adolescent també, que era una època potser una mica més crítica, i després de, quan poder tenia 23 o 24 anys, allò que tens de triar alguna cosa a la vida. Jo havia estudiat un FP de metall que per fer de manyà, que és el més digne del món, però tampoc no tenia una vocació molt concreta. I assabentar-me que era una professió, il·lustrar llibres, vaig pensar, bueno, ho he de provar, el noi ja el tinc i ho vull provar perquè era una cosa que, bueno, no és que ho fes molt bé ni molt malament, però em venia de gust, i per això vaig començar a buscar la manera de poder-me dedicar professionalment. Era el meu objectiu, i bueno, encara ho és ara, diguéssim. Bé, perquè potser avui en dia és una mica més fàcil això de trobar el que a tu t'agrada, perquè primer hi ha molta diversificació, després perquè en el camp de les arts, sobretot, hi ha molts estudis de règim especial, doncs de disseny, de dibuix, de moda, de moltes especialitats que potser a la nostra època no existien. Abans, quan un noi o una noia, per exemple, volia estudiar teatre, doncs esclar, hi havia l'Institut del Teatre i ja està. Ara hi ha diversificació d'espais on poder estudiar, igual amb la música, igual amb els esports. O sigui que ara potser hi ha més facilitat, no? Sí, el que passa que si et posa la pell d'una persona de 20 anys, com ho saps que t'agrada allò i no altres coses, no? Jo almenys, no sé si us passava, però... No, a mi, jo ho vaig tenir molt clar. Ah, d'acord. Sí. Però en canvi hi ha gent que dius, bueno, no sé, podria haver fet això
però en aquell moment tenia tots els dubtes del món i ara veig que, bueno, jo crec que vaig fer la tria bastant bé, però tenia molts dubtes de cap on... De o sigui, que m'agradaven més coses. Sí? Sí. A vosaltres us ha passat? Jo és que quan tenia 7 o 8 anys ja amb el que xerrava deien aquesta nena de ser locutora. O sigui que ja no hi havia cap mena de dubte. I a casa fèiem teatre amateur, o sigui que teatre també m'hagués agradat, però és que, vull dir, en el meu cor no hi cabia res més. O sigui, jo ja sabia que volia ser locutora de ràdio. És més que no pas dedicar-me a la televisió o a fer de periodista, jo volia ser locutora. Tu, al tenir la botiga, ja tenies clar que havia de ser la botiga, no? Jo no vaig tindre gaire temps ni opció de decidir res perquè cada dia em anava a la botiga. Ja, és de jovenet. Sí, sí. Llavors el meu pare, quan va ser l'hora d'anar a Barcelona, em va dir, saps què, nano? Em sembla que val més que no vagis a Barcelona. I jo, com que era molt obedient, doncs, vaig quedar a Manresa i a la botiga. Jo de mestre sí que em va venir això, també cap als 16, 17, 18 anys, 20 anys, que de seguida vaig dir, hòstia, això de mestre està molt bé. Després vaig descobrir aquesta part política que encara la tinc sobrevinguda. El que tenia molt clar és que no em podia dibuixar el dibuix, perquè jo des de que ben petit és que no en tenia... Bueno, encara ara, quan faig alguna classe que haig de fer algun dibuix així, els nanos se n'enriuen, jo sóc el primer que se n'enriu perquè no tinc gens de facilitat. I a casa amb el meu nano, que té 5 anys, i comença també, li agrada dibuixar i fa coses, quan m'ho demana a mi, dic, bueno, farem el que podrem, però aquesta facilitat no la tenia pas jo. Jo us admiro molt, els que dibuixeu, perquè a mi em passa igual que ells. Jo quan tenia 10 o 11 anys, me'n recordo que a l'escola, allò que et treuen a passejar, i diuen, el que veieu, ho dibuixeu. I jo recordo que vaig dir, sí. Què volen que dibuixi jo ara aquí? No en tinc ni idea. I el profe de dibuix em va dir, però que no dibuix, va dir, que no ho sé fer. I em va dir, tu què saps fer? I jo li vaig dir, escriure. Diu, doncs demà em portes una redacció de 20 pàgines. Em vaig escriure 25. I no vaig tenir cap tipus de problema. I em vaig quedar encantadíssima. O sigui, que és ben bé que cada un tenim un do i servim per una cosa. I els que sou comercials també us admiro, perquè no, jo no sabria ni com posar-m'hi, saps? I per tant, els que dibuixeu, és que per mi és increïble. Quan veig com fer un llapis, és que quan a vegades t'ensenyen per televisió que hi ha alguna fira o el Salón del Manga o tot això, veus que gent pam, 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 i dius, oh, per mi això sí que és autèntica màgia. Suposo que hi ha una part innata i l'altra d'ofici, no? Que si ho vas fent molts cops... Ara que deies això de vendre, a casa meva tenim una botiga, una merceria, i... A Navàs. Sí. I els meus pares, vaja, vull dir que amb tots tres era una botiga que funcionava i tots tres ens van deixar fer la feina que volguéssim, eh? Però jo també admiro molt la gent que ven, perquè jo quan els hi treia el material allà sobre la taula pensava, és que no sé si t'hauries de quedar aquest, vull dir, no tenia aquesta habilitat de dir, és que aquesta persona s'hauria de quedar això. No ho dic en negatiu, ho dic en positiu, eh? No ho tenia perquè pensava... És que potser també quedaria bé aquesta altra cosa que, saps? I no és un bon venedor, això. Per això jo... I el de dibuixar, jo diré una coseta que quan estava fent FP, hi havia un profe de dibuix tècnic de tota la vida, de Rotring, i una vegada li vaig dir, dic, ostres, dic això, aquest dibuix el podríem fer d'una altra manera, no sé què li vaig qüestionar, i em va agafar un molt bon home, em va agafar per l'espatlla i em va dir, Gubianes, i ja està tot inventat. Puc dir, tu dibuixa el que hem quedat que hem de dibuixar, i per mi va ser de dir, ostres, vols dir que ja està tot inventat, però en part tenia raó, perquè aviam, si vols dibuixar una perspectiva... Sí. Però al cap d'uns anys vaig anar a l'escola Massana i allà era tot el contrari. O sigui, està tot per inventar, no hi ha una manera de dibuixar, i això que deies ara que dibuixem bé, jo amb els anys també vaig veient que per un il·lustrador dibuixar bé no és el més important de tot, sinó que és interpretar unes idees, i si dibuixes més o més malament, perquè si jo demanés ara el Miró dibuixava bé o... No ho sabem, no? Hosti. O jo què sé, el Velázquez, sabem si dibuixava bé, o el Picasso, és dibuixar bé això o no? Perquè quan li diem a un nen que dibuixi bé, jo ara veig com el meu fill, li diuen que s'ha de fer proporcionat, no entre altres coses, però esclar, Miró, Picasso, tota la gent aquests no feien pas ni proporcionat, ni... Vull dir que això de dibuixar bé...
Per sort hem anat canviant la perspectiva. De... Jo a l'escola havia patit molt, hi havia el professor a la Salle, el Josep Maria Massagú, que potser el coneixeu, que havien patit molt i havien rigut molt també, perquè era, jo era un desastre. I l'assignatura de dibuix tècnic, que també vaig fer un any, jo vaig suar i és de les que me'n recordo... Quantes làmines vas tacar? Uf, totes, totes. Al final allò ho proves perquè gairebé de pena, no? Però és que jo era horrible, era horrible. Sort que ara... Des de l'escola també hi ha una altra visió, des dels nanos ben petits, i, ostres, transmetem que el dibuix és molt més enllà de, no, de copiar quatre coses, no? Per sort. Jo preferia una classe de llatí o de grec que una classe de dibuix. Jo també. En sèrio, per mi era un calvari, allò del rotring. És que jo no ho entenc. Quan feia així, i ja tenia la taca, i jo ni l'havia vista, i ja estava aquella cosa tacada. Fixa que és una cosa, el rotring, que ara no existeix, ja, no? No. Vull dir que... Són dues coses diferents. Una cosa és interpretar una idea o interpretar la realitat amb el que sigui, i l'altra és una qüestió tècnica, que és saber fer anar una màquina que es deia rotring, que és una cosa que em vam bé d'aprendre, però que ara ja no ens serveix per res. Vull dir que són dues coses diferents. I aquest profe que deies estava una mica antic, no? Perquè pensar que no es podria millorar... Però n'hi ha de profes antics. Sí, home, i tant. Però que amb totes les tècniques es pot millorar i s'està demostrant. Sí, a veure, tots tenim el nostre avatar al Facebook o en el mòbil, i ens l'hem fet nosaltres. Anar tocant tecletes i no sabem pas dibuixar, i ens ho hem fet. Per tant, aquest senyor ara pensaria també que això és màgia, no? Clar, seria un xoc per ell ara veure tota l'evolució de tot, no? Sí, segur. Però ell, amb el seu context, clar, que ell es havia dibuixat d'aquella manera, esclar, sí, és que tenia una part de raó, no? Però per mi va ser de dir, home, doncs, vaig avorriment, no? Si està tot fet, que es tracta d'anar repetint. Jo suposo que tenia aquesta inquietud de fer coses noves, no anar repetint esquemes que, bueno... De fet, la il·lustració té molt de creació, també. Totalment, sí. No té res a veure... A veure, hem vist absolutament de tot en pintura, òbviament. Per exemple, un dels quadres que a mi sempre m'ha impactat més és el Crist de Dalí, perquè justament aquella perspectiva, veure el Crist des d'aquell punt de vista, dius, mare de Déu, això ho ha de fer un geni. Perquè que se li acudeixi fer-ho d'aquella manera, no sé si el teniu en la ment, aquella perspectiva que, dius, que es mira des de dalt, que dius... Però com se li ha corregut això? Això és una genialitat. I hem vist quadres, autèntiques genialitats. I a la il·lustració jo crec que heu de ser genis, perquè no és fàcil, eh? Cada il·lustrador som una personalitat molt diferent, i n'hi ha que inventen més, n'hi ha que saben... La il·lustració, al final, també és això... Sí, explica una miqueta exactament de què estem parlant quan diem il·lustració. A mi m'ho va definir una vegada la Carme Soler Vendrell, que és una molt bona il·lustradora, i em va dir, il·lustrar és il·luminar. O sigui, agafem un text i li posem un llum, és com si sortissin més coses que no pas el que diu el text. I a vegades a les escoles els poso l'exemple de... Si haguessin d'il·lustrar el Patufet, el text segurament deu dir... Doncs, una vegada hi havia un nen que anava a comprar safrà. Val, tot el que no ens diu aquest text, si plovia aquell dia, com anava vestit aquest nen, quants anys tenia, si pel camí es va trobar, a part de persones, es va trobar animals, va trobar més dificultats... Tot això que no diu és allò que podem aportar com a il·lustradors. De manera que el lector, quan està mirant un llibre, veu una part de text i tota una altra part que estem explicant coses amb imatges, diguéssim. I aquestes imatges poden estar més ben dibuixades entre cometes o més... pot haver més metàfores, vull dir, es pot enfocar de moltes maneres. I jo sempre intento fer la gran obra del segle, però a vegades doncs et poses a dibuixar un llibre i dius, quan has acabat, dius, bueno, el proper serà millor, segur. I d'altres vegades tinc una sensació que deu ser falsa, però penso, és que m'ha quedat molt bé i sóc el millor del món. A vegades ho penso. Però és una cosa falsa les dues nits, tan dolent a vegades, però com que és una cosa de... una part de creació, diguéssim, perquè l'altre també és d'ofici. Jo, per il·lustrar un llibre, he de saber com... Bueno, algú m'ha hagut d'ensenyar com m'hi he de posar, no? I vull dir que, vaja... I de gent, jo no tinc gens sensació de, perquè no ho soc, ni de geni ni d'artista quasi bé, soc una persona que amb imatges explica unes idees, a vegades un text, a vegades un poema, i quan faig murals parteixes de les teves idees, diguéssim. Més entrem en els murals, però en quant als textos, de qui són els textos? Els textos podrien ser, són d'una persona, que podria ser el mateix il·lustrador o no. Jo no sé escriure, diguéssim.
A mi ja podem fer un conte, jo escric i tu sí. Il·lustres, ja està. Sí, l'escriptor normalment escriu una cosa i ho envia a una editorial, i l'editorial és el que organitza el llibre, la que diu, jo agafo el text d'aquesta persona i l'encarrego amb l'il·lustrador que em sembla a mi que encaixa més bé amb aquest text i amb la col·lecció que ell ha de vendre. Jo és una cosa que tinc molt clar, qui és l'editor, qui és l'escriptor, perquè al final el que és com un director d'orquestra l'editor, i és important que ell tingui al cap aquell producte que al final s'ha de vendre. Perquè si fem un llibre per tenir aquí a sobre, vale, doncs ahorita ens aliem amb un escriptor i fem l'obra del segle. Però, en principi, fem les coses per vendre. Per tant, està bé que l'editor tingui la visió, no? De dir, aquest ha d'encaixar amb aquest, i a més he de fer un producte que tindrà unes dimensions, un tipus de lletra, etc. I, per tant, jo sempre, quasi bé sempre, despatxo, diguéssim, amb l'editor i amb l'escriptor poques vegades. I no teniu mai relació amb l'escriptor directament? A vegades sí, a vegades no, però no sempre. A vegades no cal tampoc molt, perquè si és un conte que diu el que diu, potser no cal aprofundir, però moltes vegades sí que va bé de parlar amb l'escriptor, perquè potser et descobreix coses que tu no saps d'aquell text. I, no sé, vaig posar un exemple, vaig veure un llibre que no és meu, deia, o sigui, cada pàgina el text deia 1, 2, 3, 4, a la pàgina següent, 5, 6, 7, 8... Si jo com a il·lustrador veig aquest text, no sé de què m'està... no sé de què val aquesta història. Com que l'escriptor, quan va escriure això, estava pensant que hi havia una persona al llit que estava contant ovelles, aquesta informació li havia de passar amb l'il·lustrador, de dir, tu dibuixa com vulguis, però jo vaig pensar en això. No? I quan tu veies el text i la imatge, clar, veies un, dos, tres, veies un tio al llit amb tot d'ovelles, no? I la pàgina següent, si aquesta informació no li hagués passat, l'il·lustrador hauria sigut incapaç de... Però es nota que disfrutes amb la teva feina, de la manera que ho expliques. Sí, m'ho passo bomba. Que bé, hi ha moments de tot, també, perquè... Per què? Bueno, perquè hi ha parts de les feines, com totes, que són més dures. Jo, per exemple, si passo molts dies a l'estudi, em sento com engaviat. Però és una qüestió personal, Jo ja estic bé allà a l'estudi, tinc la clavecció, tinc música, tinc llum, estic ben acompanyat, no tinc cap problema, però necessito una mica més de marxa. Però els il·lustradors teniu molta imaginació, molta, moltíssima. T'ho dic perquè conec la Pilar Invallès i me'n recordo que quan vam fer el desè aniversari de les tertúlies, vosaltres no hi éreu, i li vaig demanar si ens podia fer un dibuix del que eren les tertúlies. I va dir, ui, per fer això, diu, hauríem d'anar un dia a dinar, vine a casa, allò que fa ella, vine a casa, tal. Va venir a casa seva, em va fer enraonar, i com que a mi em costa molt poc, i va anar enraonant, i bueno, diu, d'aquí una setmana t'ho presentaré. Em va presentar un dibuix que jo vaig al·lucinar, perquè dic, però diu, tot això és el que tu em vas explicar. Clar, jo vaig al·lucinar perquè ell sortia d'on venien les tertúlies d'un romà que es deia Tertulià, i allà començaven a sortir tal, no sé què, i aquella d'allà ets tu amb el micròfon, però unes coses que jo pensava, però aquesta dona d'on ha tret tot això? I em diu, però si no, ell em diu, si no té cap mèrit, si m'ho vas explicar tu. Que jo pensava, si jo t'ho he explicat, però tu ho has dibuixat. Vull dir que la imaginació us corre moltíssim a vosaltres. Sí, suposo que veiem les coses bastant en imatges. Jo soc molt visual. Quan, si m'expliquen una cosa, és més fàcil entendre amb imatges gràficament que no pas amb gaires explicacions, perquè al cap d'una estona d'una explicació m'avorreix molt a mi. La gent que ja em passava quan anava a l'escola, que al cap d'una estona pensava, ja està, no? En canvi, tot el que sigui de visual i d'això m'atrau molt més. I jo quan he d'explicar un carrer, doncs de seguida em surt a fer un esquema. I vaja, és que ho trobo tan fàcil de fer que... O d'explicar, jo què sé, de dibuixar com és una llebre, no sé, el dibuixaré molt malament, però és que em surt més de dibuixar-la que no pas d'explicar-ho. I amb allò que dèiem del... És que m'has fet pensar en això d'aquest profe que tenies, que deies que estava tot inventat. Tu també utilitzes l'ordinador i... Sí. Sí, no? Sí. Avui en dia sí. És imprescindible... No, clar, podries... No, perquè al final, mentre tinguis una cosa que guixa, no sé, per explicar un concepte, saps? No caldria. Sí que has de pensar que allò que fas, ni que sigui un pintallavis aquí sobre la taula, com l'integraràs amb l'editor? Però vull dir, pot ser que jo faci un dibuix aquí sobre i estigui molt ben expressat la idea que vull expressar. Però jo he de pensar com... Per exemple, jo tinc un problema amb això, que és que jo em va haver de dibuixar molt gros. Dibuixaria doncs, a les parets, però val, un cop ho tinc dibuixat aquí a la paret, que seria la meva forma natural, com un viu amb un editor de Barcelona, doncs sigui, he de pensar com ho traslladaré. No? Jo l'ordinador ho faig servir des del principi, però sempre intento
no perdre aquesta cosa més manual, perquè cada il·lustrador som, treballem, o sigui, tenim el cap diferent, no? I jo dono la impressió que sóc molt, que m'agrada molt explicar-ho directament, sense gaires intermediaris. Però clar, per exemple, quan faig llibres de text i això, és molt fàcil, amb els llibres de text hi ha molts canvis, per exemple, t'encarreguen de dir un nen que es renta la cara, doncs, ostres, aquest nen m'has dibuixat, fes-li les mans que es vegi més la cara, són petits canvis que si ho haguessis de fer sobre paper seria una bestiesa, en canvi si treballes directament amb l'ordinador, l'envies a l'instant, t'ho torna, és molt àgil. Però jo això de treballar davant d'una pantalla tot el dia, no ho desitjo pel meu fill, per tant no vull estar jo tot el dia, i noto que quan treballo sobre paper o sobre algun material, em passen les hores volant, i amb l'ordinador no tan volant. Per tant, sempre que ho faig sobre paper, al final he d'agafar-ho, escanejar-ho, fotografiar-ho i enviar-ho a l'editor. Però bueno, és un pas que depèn del llibre, cada llibre és un enfocament nou per mi. Uh-huh. El tema dels murals, que això és molt interessant, a Manresa tenim murals, sí, per a alguns llocs, i sempre penso, primer, què feu, el dibuix en petit, això que deies, i després això ho passeu a gran? Sí, hi ha dos o tres passos. Tenir clar primer el que vols, no? Sí, a vegades el client que et diu carta blanca, vull dir, fes el que vulguis, i d'altres vegades et diu que volem expressar aquesta idea, i jo a vegades m'hi poso, em faig un paper a proporció de la paret, però gairebé sempre acabo fent que amb un boli, amb qualsevol paperot, em ve la idea bàsica, com si fes un esquema, com si fes un senyal de trànsit, i allò i em serveix per anar-ho desenvolupant. I després, ara últimament, cada cop ho faig més, perquè em passava que jo feia un esbós molt mal fet, diguéssim, però jo ja m'entenia, i quan l'ensenyàvem al client, hi havia gent que li costava molt d'interpretar allò. Ah. I ara veig que no cal posar problemes a la gent, i allò que jo he fet, aquells quatre gargots, ho acabo més bé amb l'ordinador, i a l'hora d'ensenyar-li ens entenem més bé. Per mi és molta més feinada, però jo ara comprenc que aquells records que els ensenyava era un xoc per segons qui, perquè si no n'has vist mai, bueno, i ara faig això, primer uns gargots i després dic, val, ara abans d'ensenyar-me al client vaig a fer-ho com si fos quasi bé real. Això dels murals a mi és una de les coses que em té més meravellat dels il·lustradors, eh? Omplir una paret que té uns quants metres, diguéssim, que al principi no hi veu res i que només ensenyar-li molts cops, a vegades jo ja et dic, ostres, doncs mira, podríem fer això, aprofitar això, aquesta forma. Això és el que em té més meravellat a mi de la vostra feina, eh? Perquè un paper, dius, bueno, és petitó, controlable, un llibre, no? Hi ha lletres i aquí agafes, però allò del no res a crear murals increïbles, eh? Que en tenim i que n'hi ha a tot arreu, per mi és una de les coses que em té més meravellat. Sí. Suposo que jo també quan veig murals de d'altres, allò que fan amb gran, són capaços de fer-ho amb paper. I llavors, si tu veus una paret quadrada i tens un paper quadrat, doncs, bueno, primer ho faig amb petit, faig un esquema, i jo quan veig parets ja, vull dir, ara no em fa tanta por, quan veig una paret grossa ja veig un paper, saps? Si veig aquesta paret quadrada, doncs, bueno, ja ho veig jo per on puc equivocar, eh? I pot no agradar a ningú, però jo sí que, bueno, no sé, em surt de veure-ho fet. I després és una qüestió tècnica de com es trasllada allà. Bueno, es pot fer de moltes maneres, eh? Però hi ha molta gent que fa quadrícules o amb línies, o amb aquells, no sé si heu vist a vegades aquells guixades que fan, però és una qüestió tècnica que no té més. I l'altra cosa és estar treballant amb una paret que també té coses dures físicament, però també és molt bonic treballar al carrer, a diferència de l'estudi, perquè per mi és molt enriquidor sentir el que et diu la gent. Et diuen coses mentre estàs sí, fent el... Sí, perquè, normalment clar, bones, però sí, no sempre. Els materials que feu servir, que són els mateixos, o sigui, clar, deuen ser materials que siguin resistents a tot, sí, no? Vull dir, ja n'hi ha uns d'específics. És com si pintéssim una façana d'una casa. Uh-huh. Jo utilitzo uns materials molt semblants a pintura de façana. La majoria de colors són pintura de façana pura i dura, i després si hi ha algun punt que vull destacar, doncs podria ser una pintura més, uns colors més vius. Però bueno, els colors més vius també es descoloreixen més ràpid. A vegades acabes un mural amb colors molt vius i pot ser molt espectacular a l'instant, però allò, si toca el sol, etc., bueno, pateix més. I la gent, quins comentaris et fan? Bueno, jo a vegades m'he trobat, normalment bé, i tinc comprovat que quan començo, els primers dies, com que la gent no saben què hi faràs, hi ha molt silenci, es passen la gent, bueno, un tio allà a treballar, no saben si és l'operari... Sol, ho fas tu sol.
Sí, sí, sí. Bueno, a vegades tinc algú de la brigada que m'ajuda amb les grues o coses d'aquestes, però pintar jo sol. I a mesura que van avançant els dies i que comencen a veure les formes que té allò, la gent se t'apropa més perquè, doncs, jo què sé, si els estic dibuixant alguna cosa d'aquell poble, reconeixen que és allò i venen a felicitar-te. I quan són comentaris negatius, a mi no m'ha arribat mai que no els agradi allò directament, perquè la gent aquí a Catalunya no ho diem així, però contra l'Ajuntament, que m'ho encarrega, sí que he sentit moltes vegades. Pobres. I és una cosa que jo, que no havia previst que em passés, i em venen allà, no sé, tipus, això qui ho paga? Ah, jo, diguem, i ara què li dic amb aquest tio, no? Si dic l'Ajuntament, si dic l'escola, serà mentida. Si dic jo que ho pago jo, també serà mentida. Si dic l'Ajuntament, ah, bueno, sí, ja m'ho pensava, que l'Ajuntament... Bueno, i després el discurs allà que dius, bueno, oi, senyor, a mi no... Però... I deu dir, vostè cobra? Clar, clar, clar. I m'han demanat, quan cobra, saps què dius? Bueno, aviam, jo no... I no vaig demanant pel carrer la gent quan cobra. Sí, sí, m'he trobat coses. I vaig trobar en un lloc que, dic, al vespre arribo a casa i dic, aquest tio m'ha dit no sé què, i ja si l'Ajuntament ha penjat alguna imatge, penja la imatge de l'Ajuntament del mural que estava a mig fer, no sé quants comentaris, bueno, destrossant el mural, destrossant l'Ajuntament, i dic, bueno, és que no puc tornar a mirar demà, perquè tinc de tornar a pintar allà, i hauria rebut una pressió, saps, de dir, és que passaré per allà al carrer i quan vegi la primera persona cosa que deia, em posaré nerviós i no puc treballar amb aquesta pressió. M'ha passat poques vegades, però a peu de carrer, bueno, i a vegades que gent que et conviden a... Porta una cervesa o... No, jo estic treballant, saps? Però bueno, estan contents normalment la gent, perquè al final els agrada més o menys l'estil que fas, però veuen que estàs envellint un espai, diguéssim, no? I no, ells no els hi poden dir potser directament a l'Ajuntament, t'ho diuen amb tu. Bueno, a mi m'agrada molt treballar al carrer, molt. I t'han demanat coses molt rares de fer murals? Que has hagut de dir, no, escolti, no. Això no ho faré. A mi no, em sembla que no, perquè jo com que ha sigut una cosa bastant natural, o sigui, jo estava fent llibres infantils, i tinc un registre, diguéssim, una mica, no sé com dir-ho, blanc, innocent, i llavors, com que hi ha tants bons il·lustradors, si algú vol una cosa més polèmica, no sé com dir-ho, potser va buscar una persona, no sé si m'explico, eh? Sí, sí. I jo sí que intento que hi tingui un fons, allò, i vaja, que a mi no em fa per res mullar-me públicament, però vaja, quan et venen a buscar és perquè saben el teu registre i per exemple, a mi no em demanaran una cosa agressiva o coses que no... Que vaja, que no ho he fet mai als llibres i potser també no ho faré amb una paret. A mi costa saber la diferència entre fer un mural, una il·lustració, i un grafiti. Quina diferència hi ha? És que mural, no ho sé, però mural, que és de la paret, un mural pot estar fet en grafiti, no? O en pintura, o... No ho sé, el grafiti, de què ve la paraula, no ho sé. Jo aquí seria... Potser una perquè mica van amb els aerosols, potser, no? O potser seria una mica més... Depèn de qui ho paga. És a dir, el grafiti bé, és antisistema per entendre'ns, molt, molt simple, eh? El grafiti és antisistema, el mural és dintre el sistema. És una diferència molt, molt, molt simple i que se m'ha acudit ara, però potser una podria mica... Ser. En el sentit, fins i tot grafiti a vegades ho diem pejorativament, de dir, mira, hi ha un altre grafiti que aquestes quatre a la paret, i en canvi un mural... Per molt que no ens agradi, ja no l'etiquetem com un encàrrec, com a... no? Exacte. Sí, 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 podria ser. No ho sé, se m'ha acudit ara. Sí, jo estava associant graffiti amb spray, però clar, no té... Clar, graffiti deu ser de gràfic, no? Sí. No ho sé. Jo no l'he utilitzat mai, l'espray. Bueno, quan érem adolescents a fer algunes pintades, però no l'he utilitzat mai. Temps enrere també em feia molta cosa perquè sabia que contaminava, ara crec que això ja no, però no m'ha tret mai. M'agrada això d'agafar una brotxa, ni que sigui ben rústica, i transformar un espai. I el del grafiti no... Em faltaria tocar, saps? No sé, això de ser tan, tenir el pols tan fi em costaria molt. Et deus enfadar si llavors fan pintades a sobre o alguna cosa. Me l'han pintat molt poques vegades. Que bé. Sí, ara que parlàvem d'aquí del carrer Sant Miquel, pujada Sant Miquel, sí? Es diu. Sí. Mm-hmm. Aquell... Jo tinc un mural allà i està en un lloc molt fosc, i al final, quan un comença a pintar i després allò ja es va... Ja és com exponencial, eh? Però a part d'aquell, jo diria que pintades amb spray, diria que he fet un centenar i poder... El teu és el d'allà, la joieria Cerdans. És molt groc. El groc, que sí. Ara hi ha
el sí. de Humboldt, que no em surt el nom, sí, que van fer l'anunci sí. del Toyota l'altre, bueno, l'altre dia. I ho van deixar. I ho van deixar allà al Karatić, em sembla que ara no em surt el nom del jugador. I tens la foto al mig del mural. És que allò ja era un... Allò eren uns tableros que per tapar una cosa sí. que ja estava molt degradada. Sí, l'edifici aquell està molt malament, ah. sí. Per dins està malament, també? Per lo que, jo no hi he entrat en aquell edifici, però pel que em deien està bastant malament. Sí, és aquell el mural que va fer el Valentí, que ja di ara te l'han tapat. Bueno, perquè és que estava molt cascat ja, eh? Estava molt... I ho han deixat, no? Però sí, sí. No em fa res, tampoc, perquè els murals o sigui, són al carrer, són vius, i jo quan començo a pintar ja sé que allò pot ser que passin moltes coses, que ensorrin aquella paret, que el pintin, que es coloreixi per motius que jo no puc controlar. Per tant, jo si vull una cosa que immaculada, doncs he de fer un quadre i posar-lo en un museu, però al carrer és una de les coses que és viu. I ara, fa uns dies, va rebre el Premi La Setània, que els Premis La Setània convoca Òmnium Cultural, i en aquest cas el del Cercle Artístic. Què vas pensar quan et van dir que et donaven aquest premi? Perquè normalment quan donen un premi, doncs el primer que fa la persona és de fer una mica d'història de com és que em donen aquest premi i recordar moltes coses. Et va passar això? Vaig estar molt content, sí, sí. Sí, també automàticament penses, bueno, me l'han donat a mi, com que jo m'he presentat a vegades a premis i no me l'han donat i amb aquell que li han donat penso que més o menys estem igual, doncs aquí vaig pensar, automàticament vaig pensar, bueno, me l'han donat a mi, però no és que sigui molt millor que un altre, saps? Perquè tot és molt relatiu valorar això. Però mira, no ho sé, potser és l'edat, però vaig estar molt content. No ho sé, en tinc molt pocs de premis. I el vaig valorar moltíssim. I a més, no ho sé, aquell dia per mi va ser molt bonic. Tot plegat, l'ambient que hi havia, no ho sé, no m'ho imaginava. I ho vaig dir allà, que feia dies que anava pensant què havia de dir, perquè com que és una cosa que no em passa habitualment, i això sí que va ser un exercici de... Ostres, de dir, me l'han donat a la trajectòria, i aquesta trajectòria que he fet, qui ha hagut, no? I van, esclar, em sortia una llista de gent que m'ajuden de mil maneres, no? I que m'han ajudat des d'editors, gent que m'han comprat originals, regidors que m'han encarregat quadres, la meva família, els amics que em suporten... bueno, una llista que dius... Bueno, i això... Sí, sí que vas dir que no la diria sencera perquè no acabaria. No. I això, i a casa meva sempre m'han ensenyat que ni quan et donen el premi toques el cel, ni quan no et donen cap premi no s'acaba res. I és una cosa que aplico, poder ser molt escèptic això, però a mi em va molt bé. De calma, que no ets el millor, t'han donat, celebrem-ho i ho vam celebrar bé. I m'ho vaig passar molt bé aquell dia. Sí, va ser una gala molt, molt bonica, molt femenina, a més, i que va tenir un toc, doncs, musical fantàstic i va estar bé, tots els premiats realment us ho mereixíeu, però d'aquí a Lima, per descomptat. Escolta, Valentí, en què estàs treballant ara? Ara estic acabant un llibre sobre llegendes de monestirs, que em feia molta il·lusió perquè a vegades la meva dona m'ho diu, tu... Vols dir que no has sortit d'un monestir, tu? Perquè m'atrau molt tot aquest món de... I mira, em va arribar un llibre de llegendes de monestirs cistercencs i l'estic a punt d'acabar i tinc dos o tres murals, un aquí a la Vall d'An, aviat, sí. I també em fa molta il·lusió. Estem amb això. I a principi d'any també començaré un llibre molt xulo que més o menys retrataré algunes coses de la cultura popular de Catalunya o dels Països Catalans, també em farà molta il·lusió. I també estem acabant de lligar un llibre que va sortir publicat en castellà, dos llibres, un que es deia T'estimo pare i T'estimo mare, i jo el havia escrit, però una línia a cada pàgina, i només el van publicar en castellà. I ara el traurem en català i també em fa moltíssima il·lusió, perquè era com un reconeixement als meus pares, però també, bueno, una forma de dir, com si un nen digués amb els adults... M'agrada quan fem coses plegats, diguéssim, i estem amb aquestes. És que, a més, mentre estaves parlant jo pensava, home, el que fa el Valentí, no sé si és que hem tingut telepatia, no s'allunya massa del que feien tant primer els picapedrers de les façanes de les esglésies com després els que feien els frescos, els retaules, perquè en definitiva explicaven la història d'un sant, sí. O explicaven la vida de Jesucrist,
és una il·lustració, això. Totalment, totalment. O sigui que la pintura primer va ser, podríem dir, una il·lustrativa. Sí, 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 totalment, no? Totalment, és això. Bueno, perquè la gent no sabia a l'edat mitjana ni llegir ni escriure, i ells coneixien les històries dels sants. I si anem més endarrere, a les cavernes, diguéssim, els prehistòrics van ser els primers que il·lustraven. Sí, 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 sí. També, seguint les ombres, seguint les formes de les pedres. Però aquests de les esglésies, a més hi havia metàfores, hi havia símbols, hi havia... No? Vull dir que encara van enriquir, va ser uns passos més, no? Que no pas els de dir... Bueno, no sé si n'hi havia, aquests prehistòrics, però vull dir que si dibuixo una vaca, però aquests diu, anem a dibuixar el missatge directe, però, a més, això simbolitza això, l'àliga simbolitza... No? Sí, sí. I a mi això, aquesta part sí que em fascina. No, i la part, a més, de posar-hi molt infern, molt infern per tot arreu, i moltes flames, perquè la gent digués... I molta imaginació, també. Moltíssima, moltíssima. Sí. Perquè el que se li va córrer a les gàrgoles, i que, a més, escopien l'aigua i tot plegat, dius, mare meva, vull dir, l'imaginació la tenien de fer-ho. I les façanes de les esglésies, que veus aquells símbols i aquelles figures que a vegades no acabes de entendre què és, perquè no ho saps. Vull dir que els picapedrers van tenir una feinada. Diem picapedrers perquè, no sé si dir els escultors també, suposo que també escultors, que la feinada que tenien que era brutal. Per tant, potser sí que vas ser en una altra vida o estaves en un monestir. No crec gaire amb això, però vull dir, sí, m'atrau molt aquest món, molt. Sí, sí. I pintar una església per mi seria una cosa que m'agradaria moltíssim, sí. Bueno, hi ha hagut, ara no fa pas massa, no sé quin poble era, que ho van fer, oi? Sí. I era un il·lustrador. Sí, a més va fer una cosa molt trencadora, perquè són tot com unes línies. Allò és un... Bueno, no sé si ho he d'explicar, però és el mapa de Penelles. Ah. Però tu quan ho veus tot de línies i dius que... És una cosa que quan ets en una església no... A dintre l'església, sí. Sí. I una església que no és molt bonica, aparentment, no? És una església antiquíssima, i és molt impactant i molt bonic, és molt bonic. Sí, és una... Jo trobo que va fer una cosa molt atrevida i se'n va sortir molt bé, molt. Bueno, m'imagino que el capellà que hi hauria d'haver allà també devia ser una persona així com molt normal que li deixés fer, perquè a vegades si fas una cosa molt trencadora les esglésies no ho deixen posar, Clar, no, clar, és que remenar també en aquests llocs, bueno, és que jo també si fos el rector també m'imaginaria què fem en un lloc històric, no? Valentí, un autèntic plaer que ens hagis acompanyat. Enhorabona per aquest premi, perquè els Premis de la Cetània donen visibilitat a persones que treballeu i que feu coses pel país, i en aquest cas jo crec que fas un bé a la humanitat, perquè veure coses maques sempre és més bonic que veure coses lletges. Moltes gràcies. Gràcies. Llorenç, gràcies per ser aquí, gràcies Josep Maria per acompanyar-nos i recordar-vos que, com és habitual, el nostre programa us acompanyarà demà també amb més tertúlia per parlar de més temes d'actualitat, que són els que tractem cada dia en aquest Barra Lliure, que la setmana que ve no hi serem, però la següent sí que hi serem, amb plató nou. Això és una sorpresa que tenim a l'avançada. Que tingueu molt bon dilluns. Adéu-siau.